Octubre, mes de la salut mental. El mamotreto del miracle té els dies comptats. L'escola Bressol de Moja estrena Terra Nova. Es presenta una nova edició del Temps d'Avellana. El joc familiar Aventura't al Museu ja es present a 11 dels 16 museus de la xarxa. Histèria i Mood Hill, nova atracció de realitat mixta a PortAventura. Ajudes per pal·liar la sequera al Priorat. El Vendrell, millor poble turístic de l'any 2024. L'Ajuntament de l'Arboç amplia el pàrquing de l'Escola Sant Julià. Reus acull per sisè any consecutiu, coincidint amb el Dia Mundial de la Salut Mental que se celebra el 10 d'octubre, el mes de la salut mental. Un cicle d'activitats que enguany porta per lema Posa't a la meva pell, organitzat per l'Àrea de Serveis a les Persones i Drets Socials, conjuntament amb la Regidoria de Salut i Esports, amb el suport de les regidories de Joventut, Relacions Ciutadanes i de Cultura i Política Lingüística. L'objectiu d'aquest mes de la salut mental és conscienciar a la ciutadania de la importància que té la cura de la salut mental. Per això, el programa d'activitats se fa a diversos equipaments de la ciutat, com ja hem dit, centres cívics, biblioteques, el Círcul, la URB i el centre de lectura, perquè són llocs on passa molta gent i on les activitats són molt visibles. Durant tot el mes s'han programat conferències i exposicions, entre d'altres activitats. A més, s'hi instal·laran taules amb llibres sobre la salut mental a les biblioteques municipals de Reus. El fet que aquestes activitats es treballen des de tres regidories diferents ha permès que cadascuna pugui focalitzar els objectius en sectors ben diversos. Sabem que podem parlar amb certa normalitat de temes relacionats amb la salut física, però sembla que quan parles de salut mental o de falta de benestar emocional hi ha una sèrie d'estigmes. El primer és que tu estàs malalt perquè vols, evidentment això no és així, i aquestes jornades han de servir precisament per evitar i defugir d'aquest tipus d'estigmes que històricament ens han afectat, no? Una d'aquestes activitats és l'exposició que consta de 8 plafons amb les aportacions que ha fet l'alumnat de segon d'ESO dels instituts Roseta Mauri i Baix Camp sobre la salut mental a l'adolescència. Es titula Què dus a la motxilla? I és una activitat vinculada al projecte Oxygen que impulsa l'Ajuntament de Reus a través de les regidories de Salut Pública i de Joventut. Gràcies a aquest projecte el que hem pogut fer és accedir precisament a les aules i proporcionar aquest espai d'escolta i d'acollida a la salut mental, sabent que és el primer pas, aquest primer pas de reconeixement d'aquests possibles aspectes i qüestions que relacionen amb el benestar emocional. A través de la lectura cooperativa del llibre Estas coses que nos pesan, de l'escriptor Pablo Coca i del treball didàctic a l'aula, l'alumnat i el professorat han pogut endinsar-se conjuntament i de manera conscient a l'adolescència, iniciant una exploració en l'imaginari de la salut mental, aprofundint aquells aspectes que produeixen malestars als joves i intentar esbrinar com entomar-los o fer-los i front. Eliminar la plataforma del miracle de l'Skyline de Tarragona és més a prop. L'Ajuntament ha aprovat inicialment el projecte de demolició del Mamotreto, una estructura de gairebé 3.000 metres quadrats de formigó. El document, redactat per l'empresa Infratec Engineering and Consulting, es licitarà per un cost de més de 500.000 euros. Aquesta intervenció forma part del projecte Greenville 26 per a la renaturalització dels espais urbans i periurbans de l'Anella Verda, que compta amb un ajut de 3,6 milions d'euros provinents dels fons europeus New Generation. Les obres s'hauran de finalitzar abans que acabi el 2025 per no perdre la subvenció. A aquest mig milió de despesa per la demolició, caldrà sumar-li el cost per a la futura restauració ambiental d'aquest espai després de desmantellar l'estructura. Aprovar inicialment el projecte era el primer pas necessari perquè la plataforma desaparegui després de més de 20 anys, dels quals els darrers 11 ha estat tancada. El Departament de Medi Ambient ja ha remès a la secció de contractació la petició per contractar les obres compreses en el projecte de demolició. Per altra banda, també s'ha aprovat l'expedient de contractació i s'ha disposat l'obertura del procediment de licitació, que es publicarà de manera imminent. Les empreses interessades tindran 26 dies per a presentar les seves ofertes. Paral·lelament al procés de licitació, l'Ajuntament espera l'aprovació definitiva del projecte i l'informe favorable de la Comissió Territorial de Patrimoni Cultural de Tarragona. Es tracta de l'ens format per especialistes en matèria de patrimoni com arquitectes, arqueòlegs, restauradors, membres de la Diputació i representants de l'àmbit del patrimoni del Departament de Cultura de la Generalitat.
Aquest òrgan té l'última paraula sobre el projecte, però la previsió és que tiri endavant sense problemes. Les obres tindran un termini d'uns 6 mesos i s'enllestiran l'any vinent. Aprofitant el tancament a l'estiu de l'escola Bressol als Gotims de Moja, la brigada municipal ha canviat el terra d'alguns espais de les instal·lacions, bàsicament els que estaven més deteriorats per l'ús del pas del temps. El nou linòleum s'ha instal·lat en el passadís i distribuïdors de la llar d'infants, en un dels lavabos i en les dues aules més grans. El benefici per als petits usuaris és important. Una miqueta amb els nens se'ls hi faci molt més còmode i més atractiu el també estar per terra i els hi és molt obert, és una miqueta més càlid amb aquest aspecte i més calorós. Llavors beneficia amb tot el que és el tema de desenvolupament de l'infant, tot el moviment, tot el tema d'aprenentatge. La diferència de color amb el terra antic i el nou és evident, aportant més lluminositat als espais i una imatge de més netedat. Gràcies a aquestes millores, s'ha habilitat una sala de mestres i una aula per nadons. Els pares i mares de l'escola Bressol també han transmès les seves sensacions a la direcció del centre. Satisfactòries, molt positives, perquè hem vist un canvi d'escola, doncs, de veure'l un pèl més apagat amb el color d'abans, doncs, a veure'l molt més claror, com he comentat abans, i realment els hi agrada. Aquesta millora, molt demanada tant pels docents com per les famílies, no acabarà encara, ja que segons fons municipals, l'any vinent es posarà al terra els espais que ara han quedat encara amb l'antic material. La Llotja de Reus ha estat l'espai escollit per presentar una nova edició del Temps d'Avellana. Tot un seguit d'activitats que ompliran els carrers i espais de diferents poblacions, bàsicament del Baix Camp, amb xerrades, jornades lúdiques, visites a llocs emblemàtics i fires. Totes aquestes amb l'Avellana com a protagonista. La presentació també ha servit de plataforma per reivindicar el mal moment que passa el sector de la fruita seca, degut a la sequera d'aquests últims anys i al poc reconeixement dels pagesos que treballen aquest producte. Per a ells és un any de decisions. Decidir si molts pagesos seguim. Decidir si l'administració ens ajuda. Decidirem si l'explotació és viable. I es fa difícil seguir perquè gairebé el 40% de les terres de la DOP estan no regades pel riu de Canyes. És difícil perquè molts joves pagesos no podran anar a jornal perquè han de complir amb normes absurdes de 5 anys de seguir fent de pagès. Es farà difícil per a les empreses transformadores trobar avellanes autòctones perquè puguin etiquetar amb la nostra DOP. Des de l'administració s'ha volgut reconèixer la tasca dels pagesos del sector de la fruita seca, destacant l'augment de les ajudes davant de la situació actual. Evidentment, l'administració estarà al costat de totes aquestes persones. De fet, el meu departament aposta des de fa temps pel sector de l'avellana en el marc del pla de valorització del sector de l'avellana. Enguany, amb aquest nou paquet d'ajuts que té per la sequera de 70 milions, ha posat un especial carinyo o incidència en els que han de beneficiar el sector de l'avellana. O sigui, tindran més ajut que no pas la resta de sectors de fruita seca. Tindran 276 euros per hectàrea. Això no resol res, em deia abans el representant de l'Unió de Pagesos, no resol, però ajuda a resistir i a veure com ho hem de replantejar. Cal destacar, entre totes les activitats programades, la tercera festa de l'Avellana el pròxim dissabte 19 d'octubre, a l'estació enològica de Reus, amb tallers infantils, tastos d'avellanes, actuacions musicals i parades de venda. El Temps d'Avellana, que ha començat el 2 d'octubre, s'allargarà fins al 17 de novembre. Per a consultar les activitats programades, podeu visitar la web avellanadereus.cat. La Gincana Digital Aventura't al Museu, impulsada per la xarxa de museus de les comarques de Tarragona i les Terres de l'Ebre, arriba a dos nous museus del Camp de Tarragona. El Museu d'Art Modern de la Diputació de Tarragona i el Museu d'Alcover incorporen aquest recurs turístic dirigit a famílies i amb l'objectiu de promoure el gaudí del patrimoni a través del joc. Els visitants dels dos museus ja poden utilitzar aquesta eina de forma totalment gratuïta, escanejant un codi QR que trobaran a l'entrada de l'equipament. El joc proposa la resolució de diferents reptes durant la visita a cada museu, que els permetrà conèixer la història del territori i esbrinar algunes curiositats sobre altres museus de la xarxa. Han volgut crear un fil conductor sobre això, històries que uneixen, diríem, la vida, la història, l'art, la cultura de la vila, del poble, de la ciutat, del museu i, si més no, doncs, obrir, com dèiem, no? aquesta relació, aquesta experiència al públic infantil.
La nova proposta per al Museu d'Art Modern de Tarragona té el títol Els secrets de l'art, mentre que la proposta desenvolupada per al Museu d'Alcover es presenta com Els secrets dels bandolers. Cada museu compta amb una història pròpia que lidera una mateixa protagonista, la Chloe, qui necessita resoldre diferents enigmes recopilant pistes. L'objectiu és, mitjançant els elements patrimonials i turístics dels diferents museus, apropar els visitants a temàtiques com l'arqueologia, l'etnografia, l'art i la història. En el cas d'Alcover, l'estrena del joc es farà coincidir amb la Fira de Bandolers, que se celebra de l'11 al 13 d'octubre, amb un recorregut per la part antiga de la població. Aquest joc passarà per tot el que són els punts ja museïtzats de l'itinerari urbà, on ja tenim uns mòduls interpretatius, vull dir que sumaran a la visita gamificada dels infants, de les famílies, una mica d'informació per poder-la ajuntar. I això ens interessa molt perquè és una manera de fer una visita lliure al nucli antic en família, que no ho teníem. Entre els objectius hi ha el d'aconseguir que els equipaments museístics i culturals siguin un actiu per atraure el públic familiar i donar resposta a les seves necessitats quan decideixin visitar-los. Histeria in Wood Hill és la nova atracció de Port Aventura que, malgrat que ja funciona des del passat mes d'agost i que han provat unes 10.000 persones, ara ja es troba a ple rendiment. Situada en una simulada casa abandonada de Penitents, a l'espai temàtic del Far West i amb una superfície de 200 metres quadrats, els visitants són rebuts per uns majordoms molt peculiars, que els donen la benvinguda i ja dins podran contactar amb els esperits de la família McGregor que van desaparèixer fa una dècada. Tot això s'aconsegueix gràcies a les ulleres de realitat mixta MetaQuest 3, que es facilita als participants en l'entrada i a través d'elles els esperits es podran sentir i veure de forma virtual amb aquesta nova tecnologia, que superposa les imatges artificials del món sobrenatural amb la detallada decoració de la casa. Realment el que hem aconseguit és crear una experiència on barregem el que és el físic amb el digital. I bàsicament el que estem fent és aplicar noves tecnologies molt innovadores, amb, per exemple, ulleres de Meta, les Quest 3, que bàsicament es van llançar fa 8 mesos i realment estem diguem-ne, innovant amb tecnologia molt puntera per poder donar al final a l'usuari, al client final, algo que no ha vist mai. No? A cap lloc del món ara mateix hi ha una experiència d'aquest tipus tematitzada així que la gent pugui disfrutar tant. Mitjançant un recorregut marcat i guiat digitalment, els usuaris poden experimentar de forma immersiva una Ouija per fer aparèixer els antics habitants de la casa i saber on són els seus cossos. Aquesta tecnologia permet que cada usuari pugui tenir sensacions personals segons la interacció de cadascun, el que permet que l'experiència sigui diferent per a cada persona. La nova atracció s'ha fet coincidir amb la campanya de Halloween, però el seu èxit farà que s'integri molt probablement de manera permanent al parc. Pensada per a un públic familiar a partir de 12 anys, l'entrada es fa en grups de fins a 6 persones i el cost és de 7 euros per usuari, ja que no s'inclou dins de l'entrada del parc, malgrat que no es descarta en un futur eliminar el cost addicional. El govern de la Generalitat ha acordat destinar 70,8 milions d'euros en ajudes per pal·liar els danys ocasionats per la sequera al Priorat, una mesura que ja va avançar el president Salvador Illa en una visita a la comarca. Es tracta d'ajuts directes a les explotacions agràries afectades per la sequera que no han tingut accés a l'aigua de rec, i el termini de pagament és fins al 31 de desembre d'aquest any. La mesura, que forma part d'un pla més ampli per pal·liar els efectes de la sequera al Priorat, té uns 1.100 beneficiaris potencials, amb un total de 5.360 hectàrees, segons càlculs del govern. El pla acordat també preveu accelerar la connexió de la comunitat de regants de Garrigues Sud i la comunitat general de regants d'aigües del riu Montsant per millorar el subministrament d'aigua de regadiu i potable als municipis de la comarca del Priorat. Les obres tenen un cost estimat de 6 milions d'euros, segons els càlculs de l'Executiu català. Les mesures també inclouen la promoció davant la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre de la modificació de la concessió de la Comunitat General de Regants del riu Montsant, per tal d'incloure un nou punt de captació al riu Ebre, tot aprofitant les infraestructures. El poble del Vendrell ha rebut el Premi de Poble de l'any 2024 en la categoria de Poble Turístic. Amb aquesta iniciativa, Premsa Ibèrica, al costat del periòdico Diari de Girona i Regió 7, pretenen reconèixer i distingir a Catalunya l'esforç que ajuntaments, empreses i entitats civils realitzen en favor del progrés dels seus municipis. Els guardons, patrocinats per la Generalitat de Catalunya, busquen valorar la feina que porten a terme els pobles catalans durant l'any en tres àmbits: cultural, sostenible i turístic.
El passat mes de juliol es van donar a conèixer les poblacions candidates i el Vendrell va ser una de les quatre seleccionades per optar al Premi Poble Turístic de l'any, juntament amb Tavertet, Besalú i Vilanova de Meià. Després d'un període de votacions per part dels rectors, finalment el Vendrell n'ha estat el guanyador. Des de l'Ajuntament del Vendrell volen agrair aquest premi, ja que és un reconeixement a tot el treball que es desenvolupa al municipi a través del Consell Municipal de Turisme, on participen diferents agents públics i privats per definir les estratègies turístiques que, amb la marca El Vendrell en clau de sol, fan valdre el patrimoni cultural i natural de la població. L'Ajuntament de l'Arboç ha iniciat el projecte d'ampliació i remodelació de la distribució de l'aparcament de l'Escola Sant Julià, amb l'objectiu de millorar tant la funcionalitat com la seguretat de l'entorn del centre escolar. Aquest projecte permetrà incrementar el nombre de places d'estacionament disponibles, responent a la creixent demanda de places per part de les famílies i contribuint a una gestió més eficient del trànsit a les hores punta d'entrada i sortida de l'escola. Aprofitar un espai que sempre la tenim malmesa, amb herbes i malestar, i llavors el que hem fet és fer una ampliació del pàrquing, que això millorarà, com diguéssim, que els pares puguin portar els nens i principalment els dies de mal temps i de pluja, doncs que puguin arribar amb el vehicle més propers i puguin utilitzar. A més, com a part d'aquesta intervenció i amb la finalitat de facilitar una evacuació més ordenada i segura dels infants, s'ha previst la creació d'un pas destinat específicament a la sortida dels alumnes d'educació infantil. Aquesta nova mesura oferirà una major comoditat tant per als alumnes com per a les famílies que recullen els seus fills. Aquesta actuació, amb un cost total de quasi 40.000 euros, s'emmarca dins del programa de l'Ajuntament per millorar la qualitat dels serveis públics municipals i són complementaris amb el compromís del govern municipal de treballar per aconseguir la nova escola.